Així com ja vam fer la revisió de la K12, ara ho farem de la K74. Funciona igual de bé amb la K12 com una K74. Són llisos, no tenen relleu com aquests tenen aquí. Quina diferència hi ha entre un i altres? La diferència visual és òbvia, però l'única funcionalitat que jo veig millor és les finestretes. Aquest el bo que tenen és que llisca més a l'hora de fer la recàrrega tàctil. El lliscar va millor, però com que ho fas molt ràpid tot, això realment no molesta.